Hola, soc David Colomer, professor de Dret Penal de la Universitat de València, i en este vídeo vos vaig a parlar de la comissió per omissió. La comissió per omissió, o omissió impròpia, es regula en l'article 11 del Codi Penal, que diu: els delictes que consistisquen en la producció d'un resultat només s'han d'entendre comesos per omissió quan el fet de no evitar-lo, en infringir un especial deure jurídic de l'autor, equivalga, segons el sentit del text de la llei, a la seva causació. A aquest efecte s'ha d'equiparar l'omissió a l'acció quan hi hagi una obligació legal o contractual específica d'actuar, quan qui omet hagi creat una ocasió de risc per al bé jurídicament protegit mitjançant una acció o omissió precedent. De la lectura d'aquest precepte podem extraure com a primera idea que la comissió per omissió, més que un tipus de delicte, constitueix una modalitat de comissió dels delictes que consisteixen en la producció d'un resultat. Estos poden cometre's activament o per omissió. En este segon cas, s'han de donar els requisits de l'article 11 del Codi Penal. En principi, delictes que consisteixen en la producció d'un resultat són els delictes purs de resultat, per exemple, l'homicidi, ja que el seu contingut d'injust s'esgota en la producció dolosa o imprudent del resultat típic. D'esta manera, quedarien exclosos de l'àmbit de la comissió per omissió no solament els delictes de mera activitat, sinó també, encara que és una qüestió dubtosa, els delictes de resultat de mitjans determinats, per exemple, l'assassinat, exclusió que quedaria reforçada pel fet que l'article 11 exigisca una equivalència, segons el sentit del text de la llei, entre la no evitació del resultat i la seva causació, equivalència que no sembla possible en els delictes que requereixen produir el resultat típic a través de mitjans taxats. Perquè un delicte pur de resultat puga entendre's comès per omissió, han de donar-se els següents requisits. Primer, que es produïsca el resultat típic, per exemple, la mort d'una persona, encara que alguns autors admeten la comissió per omissió en grau de tentativa. Segon, que hi hagi un subjecte amb un deure especial d'evitar la producció d'aquest resultat, és a dir, un subjecte que ostente una posició de garant. Tercer, que aquest subjecte haguera pogut evitar la producció del resultat típic. I, per últim, que la no evitació de la producció del resultat típic equivalga, segons el sentit del text de la llei, a la seva causació. No qualsevol persona pot cometre un delicte pur de resultat per omissió, sinó únicament aquell que ocupa una posició de garant, és a dir, aquell que té un deure especial d'evitar el resultat típic. L'expressió posició de garant respon al fet que el subjecte que l'ostenta posseeix un deure de garantir que no es produïsca el resultat típic, és a dir, de vetllar per la indemnitat del bé jurídic protegit en la norma penal. L'article 11 del Codi Penal arreplega les possibles fonts de la posició de garant. La llei, quan hi hagi una obligació legal específica d'actuar, el contracte, quan hi hagi una obligació contractual específica d'actuar, i la ingerència, quan qui omet hagi creat una ocasió de risc per al bé jurídicament protegit mitjançant una acció o omissió precedent. La posició de garant derivada de la llei més freqüent en la pràctica és la que ocupen els pares respecte dels seus fills menors, derivada de l'article 39.3 de la Constitució espanyola, que al·ludís al deure de prestar assistència als fills, i l'article 154 del Codi Civil, que fa referència al deure de velar per ells. La mateixa posició de garant ocupen els tutors respecte dels seus tutelats, sobre la base de l'article 228 del Codi Civil, que diu que el tutor està obligat a velar pel tutelat. Per altra part, posició de garant derivada d'un contracte és, per exemple, la dels socorristes en una platja o piscina o la del monitor d'un campament de xiquets. Un exemple de posició de garantia per ingerència és la de qui, en eixir de la bodega de la seva casa, s'adona que ha deixat tancat al seu amic i, en lloc de socórrer-li, el deixa allí confinat fins a la seva mort per inanició. Perquè es puga imputar el resultat típic a l'omissió, s'exigís que el subjecte garant haguera pogut evitar la producció d'aquest resultat. Ara bé, a diferència del que succeeix amb l'acció,
no pot establir-se una verdadera relació de causalitat entre omissió i resultat, perquè una omissió no causa cap modificació del món exterior. En estos casos, el que cal fer és un judici de probabilitat que permeta concloure que en el cas que el garant haguera actuat, s'haguera evitat la producció del resultat amb una probabilitat propera a la certesa. Finalment, s'exigeix que la no evitació del resultat típic equivalga, segons el sentit del text de la llei, a la seva causació. Este requisit de la comissió per omissió és el més difícil de determinar. Fins i tot, en molts casos, es prescindeix de la seva anàlisi o s'identifica amb algun dels dos requisits anteriors, és a dir, amb l'existència d'una posició de garant o, més freqüentment, amb el judici de probabilitat d'evitació del resultat típic. L'exigència, segons el sentit del text de la llei, pareix apuntar a que l'equivalència ha d'establir-se a partir dels diferents tipus penals de la part especial, determinant en cada cas si el comportament omissiu resulta subsumible en la formulació legal del corresponent delicte. Per exemple, d'acord amb aquest criteri controvertit, la conducta dels pares que voluntàriament no proporcionen l'aliment necessari per a viure al seu fill acaba de néixer se subsumiria sense problemes en la descripció legal de l'homicidi dolós, subsumpció que es planteja més dubtosa en el cas del socorrista que no auxilia al banyista que s'ofega, perquè en aquest cas, a diferència de l'anterior, no es pot afirmar tan clarament que el subjecte actiu mate al subjecte passiu. Això ha sigut tot, espero que vos hagi agradat el vídeo.